Aquell món sobre el somni, amb jardins i cenefes, i un ocell invitat, i paraules de vidre. Aquell país real on no entrà la memòria. És només la memòria? Què resta ja de mi, de l'infant que va habitar-lo? Dins d'aquest cos que porta el meu nom de dolor com un senyal inútil, què resta ja de mi, de l'infant que vaig ésser? Només la memòria, només la pau grisa, l'eix dur de la nostàlgia de cara a Déu que crema, només això, la crosta d'una vena exorable, l'ombra després del grill, la via destrenada. Mireu-me tots, jo era un infant de silenci.